Bona tarda i benvinguts al meu podcast. Avui amb el 5è podcast, després de 3 setmanes, ja em perdonareu, no era la meva intenció, però les coses són com són i bueno. Espero que us agradi molt. Avui vinc a parlar-vos d'una persona que per mi és molt important, que és el Freddie Mercury, una persona que aprecio, admiro i els que em coneixeu ho sabeu de bon tros. I bé, avui us vinc a parlar no de la seva vida, que això ho podem fer en un altre moment, sinó de la diferència entre la realitat i la ficció, que la ficció és la pel·lícula aquesta que ens va portar de Bohemian Rhapsody. I bé, doncs he escollit uns quants punts per explicar-vos la diferència, no? Allà on van treure una mica de realitat i la van maquillar per fer una pel·lícula, perquè és una pel·lícula, no és un documental, això ho heu de tenir molt clar. Per tant, òbviament van agafar el que més els va agradar de la vida del Freddie i el que van fer va ser muntar-ho i juntar-ho perquè quedés un guió de pel·lícula, però sí que és veritat que hi ha moltes coses que no van ser ben bé com ells les expliquen. I bé, espero que us agradi. I abans de començar, demanar-vos que us podeu subscriure al meu canal de YouTube i em podeu seguir a l'Instagram i Spotify, i qualsevol idea o qualsevol tema que vulgueu que parli o que penseu que pot encaixar amb el que jo dic, que normalment és bastant random tot, doncs bé, ja sabeu, em podeu contactar. I sense més dilació, comencem. Avui parlarem de Bohemian Rhapsody, la pel·lícula. Ara mateix m'he fet ràbia a mi mateixa tallant aquesta cançó, però no pot ser tan llarga la intro. Després l'aneu a escoltar i ja està. Doncs bé, el primer punt que he vist important és el de la formació de la banda. Doncs bé, en la pel·lícula veiem que la formació de la banda és com una mena de casualitat, no? Ja existeix la banda Smile, que és com la banda principal, la protobanda, on veiem que a la pel·lícula, no, es veu com Freddie Mercury està en el concert de la banda Smile i està allà com més o menys, no, esperant, i quan s'acaba ell veu com Tim Staffel, que és el vocalista i guitarrista de la banda, s'enfada i inesperadament agafa i diu que vol deixar el grup i que marxa de la banda i ja està. Freddie veu com que és l'oportunitat per fer-se un lloc en la banda i s'apropa a Brian May i a Roger Taylor en el pàrquing després del concert, i al veure que ells no li fan molt de cas, perquè estan com una mica amb l'emprenyamenta, no?, de que l'altre hagi agafat i hagi dit me'n vaig, i agafa i es fica a cantar un tema a capella. Els deixa impactats i és quan Freddie entra en el grup. Doncs a la vida real no va ser així, va ser bastant més complicat per Freddie. Freddie ja coneixia la banda anteriorment, no era un desconegut com es mostra en la pel·lícula, i Staffel i ell eren molt amics, o sigui, eren coneguts i ja hi havia una mena de sé qui ets i sé qui soc i aquestes coses que a la pel·lícula no es veu. Ell no va parar de donar la tabarra a May i a Taylor per poder entrar en el grup, i finalment quan Staffel abandona el grup a la vida real, ell és quan entra, que això és el 1970. Però no va ser una casualitat com marca la pel·lícula, sinó que per ell va ser molt més complicat, ja que va estar lluitant per aquell lloc molt de temps. Doncs bé, el diagnòstic del SIDA. Tots sabem que Freddie Mercury va morir d'aquesta horrible malaltia, va morir del SIDA. En la pel·lícula ens mostren que el seu diagnòstic va ser el 1985 en el Live Aid, després d'aquesta gran baralla que va tenir Queen, que ja en parlarem després d'això. Es retroben per cantar en el Live Aid, ja que els convencen que serà com un retorn històric, en parlarem bé d'això després. En els assajos de la banda per al Live Aid
és quan Freddy en l'últim assaig els hi diu: nois, tinc el sida, i s'abracen i és un moment molt emotiu que inclús jo, sabent que no va ser ben bé així, em vaig emocionar, no? Perquè és un moment emotiu de la pel·lícula, però no va ser així. Òbviament no tenim la certesa concreta de com va ser, però sí que sabem que no va ser abans del Live Aid i que durant el concert del Live Aid, que això sí que està calcat a la pel·lícula, està exactament igual al mil·límetre. Jo crec que les cerveses que hi ha sobre el piano són exactament les cerveses que hi havia en el Live Aid, o sigui, jo ho trobo que és espectacular i a més està en més bona resolució que el Live Aid, no? El Live Aid és del 85, la pel·lícula és del 2018, mira, ara mateix, no ho sé. Però bé, ja en sabem. Està calcat, és impressionant. Però bé, en la vida real es sap que ell va contraure el sida entre el 1986 i el 1987. Per tant, és impossible que en el Live Aid ho sapigués. Bé, el següent punt és la separació de Queen. La realitat, no es van separar, ja us ho dic ara. La realitat és que mai es van separar, mai va haver un problema, mai es van deixar de parlar. Segurament es van discutir i aquestes coses, però aquestes tensions que es veuen a la pel·lícula, que ells es discuteixen, que es deixen de parlar, que agafen, que no sé què, no ha existit mai. És que no ha existit mai. Per tant, no s'han separat. Però us contextualitzo una mica la pel·lícula. En la pel·lícula es separen per què? Posen com a excusa la firma de Mercury d'aquests 4 milions per al seu disc en solitari i on els altres membres de la banda es veuen com una mica, doncs, molestos, sorpresos, decepcionats, no sé quins més adjectius ficar. I també una mica Freddie Mercury mostra en la pel·lícula així com a excusa que està una mica cansat dels tours, de les gires, dels concerts, d'amunt i avall, d'anar en grup. Això és més o menys a l'any 83. Doncs bé, això no va passar mai. Taylor també va treure discos en solitari, Mercury va treure aquest disc en solitari, que és el que hi ha a la pel·lícula del Mr. Bad Guy, entre d'altres, no va ser la primera vegada. Per tant, no va ser mai un problema pel grup treure un disc en solitari, però sí que és veritat que en aquell any, el 83, estaven una mica cansats de gires i tours i concerts i aquestes coses. Per tant, en aquell mateix... Per tant, van ficar com una mica d'excusa amb això, però no va passar res, perquè en aquell mateix any van treure un nou àlbum, que va ser The Works. Per tant, ells mai a la vida es van separar. Doncs bé, el següent punt del que vull parlar són dels amors del Freddy, que és un tema que la pel·lícula toca bastant. I, com sabem, i a la pel·lícula es mostren, els amors del Freddy van ser la Mary Austin i el Jim Hutton. I bé, el que mostra la pel·lícula no és ben bé la realitat. Principalment mostra com que ells dos, la Mary i el Jim Hutton, es portaven bé. Durant el Live Aid veiem com ells estan com darrere l'escenari en un lloc així més privilegiat i ella li fa com una mirada de complicitat de és que és el puto amo, en plan referència al Freddie Mercury, i que estan allà tots molt emocionats i ella està amb la seva parella actual, que òbviament no era el Freddie perquè el Freddie era la parella del Jim Hutton. Doncs bé, en aquest punt el que volia comentar és que ells dos no es van portar bé mai, però mai de la vida. I és més, en un llibre que em vaig llegir jo de la bibliografia de Freddie Mercury, basada en entrevistes que ell va fer, que aquest és un altre tema que parlarem més endavant, millor quan parlem d'ell com a persona en un altre podcast, explica que ells dos no es van arribar a portar mai bé i que quan Freddie va morir, que en el seu testament va deixar coses a la Mary i al Jim Hutton i etc., la casa li va deixar a la Mary. Per tant, la Mary va fer fora el Jim Hutton en el segon, o sigui, es portaven molt malament, cosa que a la pel·lícula no ho mostren, no sé per què, jo crec que és més que res per no buscar merder en el tema, o sigui, a saber per què no es portaven bé, però és una de les coses que a mi em va impactar quan ho vaig veure perquè és algo que jo sabia abans, jo crec que jo ho sabia perquè sóc una malalta del tema, de la vida del Freddie, de Queen i de tot això, però crec que la majoria de gent no ho sabia. Doncs bé,
Aquest és un dels temes dintre dels amors d'en Freddie. Després, com es va conèixer Freddie Mercury i Mary Austin? A la pel·lícula mostren que es van conèixer la mateixa nit que ell es va unir a la banda el 1970. Això no és veritat. Segons la revista Rolling Stone, el cantant no es va interessar en ella fins després de convertir-se en el líder de Queen. És a dir, tota aquesta pel·lícula mai més ben dit, que munten de que ella el va veure especial i es van enamorar i tot això, no és mentida, o sigui, és mentida, perdoneu. O sigui, el Freddie no es va interessar mai per ella fins que no va arribar a ser el líder de Queen. Vale? I després també a recrear el retrobament entre Freddie i Jim Hutton. A la pel·lícula es mostra com el Freddie està després d'una festa, deprimit, que se sent sol, perquè també mostren aquest entorn, no, d'ell de festes i que només pensava en ell i que tenia un ego molt alt, que això també en parlarem més endavant. I llavors es queda sol i es queda amb el cambrer, que és el Jim Hutton. Això és a la pel·lícula, remarco. I llavors què passa? Que ell el convida i li tira com una mica la canya i ell es queda com una mica en plan, però tu què et penses que ets, que per tenir els diners que vulguis i tot això a mi em pots fer el que et doni la gana? I això és el que mostra en la pel·lícula. I després, bueno, pues ell al principi, abans d'anar al Live Aid, passa per casa d'ell i li diu t'estimo, no sé què, no sé quantos, perquè no se la... O sigui, representa que no se l'ha tret del cap fins a arribar a aquell moment. Però la vida real va ser molt, molt, molt diferent. A la vida real es van conèixer en un club nocturn on en una revista del diari The Times del Regne Unit, Hutton explicava que ell va rechaçar, o sigui, rechaçar està molt ben dit en català, però bueno, ja m'enteneu, va refusar a Freddie Mercury el 1984 quan el va convidar a una copa perquè no l'havia reconegut. I des d'aquell moment Freddie Mercury ja era una superestrella, o sigui, el coneixia tothom, ja era el líder, el líder queda molt malament també, ja era una llegenda en aquell moment. Llavors Hutton treballava com a peluquer a l'hotel Savoy de Londres i en un d'aquells moments, en el 1985, es van tornar a trobar. Llavors Hutton ja el va reconèixer i després van lligar caps i va ser quan ja mai més es van separar ells dos. Jo crec que el tema aquest dels amors del Freddie hi ha molta gent que no ho entén. Jo vaig anar a veure la pel·lícula unes 3 vegades, molt boja, i amb gent que vaig anar a veure la pel·lícula em deien però no era gay, què fa amb aquesta noia? Però què? Això és mentida, no? I no és mentida, o sigui, ell va començar tenint un amor amb la Mary Austin, i la Mary Austin va ser molt, però que molt, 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 molt important per ell, o sigui, va ser una de les persones més importants, i aquesta preciosa cançó Love of My Life va dedicada a ella, íntegrament, perquè era un amor impossible, i perquè al Freddie Mercury li agradaven més els homes que les dones, però sí que es va enamorar de la Mary, o sigui, ell es va enamorar de la persona de la Mary, però al final les seves necessitats eren unes altres. Però està clar que la Mary era l'amor de la seva vida. I també volia explicar que en la pel·lícula es veuen com unes tensions entre la Mary i el Freddie, quan ells dos ho deixen i ella se'n va, i ell pues, se'n va fer tours i gires amb Queen, i hi ha un moment que es veu com una certa tensió quan ella li diu que està embarassada i tot aquest tema. No és veritat. O sigui, el Freddie i la Mary van ser amics tota la vida, es van portar bé tota la vida i mai va haver tensió perquè un hagués deixat a l'altre o etc. O sigui, que us ho dic perquè ho he llegit al llibre de la bibliografia de Freddie Mercury i a banda que a internet hi ha 1000 informació sobre el tema, però ja us dic que ells dos mai van tenir una tensió d'enemistat ni res, o sigui, la Mary va ser l'amor de la vida del Freddie i el Jim Hutton va ser l'altre amor, però ja va ser com una part final de la seva vida perquè van començar en el 1985 i Freddie va morir el 1991, o sigui, va ser la persona que el va acompanyar en aquests últims anys de vida, però vull remarcar que en el 1985, que és Live Aid també, ell no sabia encara que tenia el SIDA.
Per tant, no és que escollís a Jim Hutton de dir, bueno, m'estic morint, que hi hagi algú al meu costat quan em mori. No, es van enamorar de veritat. Però l'amor de la vida va ser Mary Austin. I bueno, fins aquí el podcast. Espero que us hagi agradat molt. Segurament faré una part 2 del tema. Dintre aquest podcast potser veieu que hi ha diferències de so, estic tenint problemes amb el micro, disculpeu-me perquè potser alguns se sent millor i se sent pitjor, ho intentaré arreglar pel pròxim podcast i segurament farem segona part perquè hi ha més coses que amagar la pel·lícula i que amagar la vida de Freddy, i també farem un altre podcast parlant de Freddy i de, a banda que jo l'aprecio i l'admiro, de la seva vida, perquè crec que hi ha moltes coses que la pel·lícula no diuen i crec que són molt interessants. I bé, fins aquí, espero que ens veiem a la pròxima, un petó i fins aviat.